Els teus fills adolescents tenen esperit aventurer i ganes de gaudir de la natura a l'estiu? No ho penses més. La UPB té activitats preparades per a ells al mes de juliol. Camí de Santiago i campament multiaventura per als nascuts els anys 1998, 1999 i 2000. Són activitats per als joves organitzades per l'Escola d'Estiu de la Universitat Politècnica de València. Tenim preparada, com tots els anys, les activitats per a joves d'enguany són el Camino de Santiago, que se farà del dia 2 al 13 de juliol, i després tindrem en la segona quinzena el campament multiaventura. Les activitats tenen places limitades, 50 per al Camí de Santiago i 200 per al campament multiaventura. Ja fa anys que es va votar per als joves en fer una oferta adequada d'ells i que pogueren optar per una cosa que fora atractiu per ells. En aquest cas, pues, tenim molt d'èxit en el Camí de Santiago i en el multiaventura. Hi haurà una reunió de participants per al Camí de Santiago el 19 de juny i una reunió de pares el 22 de juny. El període d'inscripció finalitza el 12 de juny i aquesta es fa mitjançant la intranet.